De moment per això passem a la secció on escurem la salsa del plat de l'actualitat i comencem per sucar i pa. Una setmana per sucar i pa, perquè aquesta quinzena hem vist que Paula Echeverría... Això és fort, ha rebut, és que em fa molta gràcia les notícies d'aquesta secció. Paula Echeverría ha rebut un ram de flors de Maluma. Què ha passat? Sí, no sé, no sé. És estrany. Molt estrany. A sobre, el missatge que portava aquest ram de flors és encara més misteriós. Flores para que se dé cuenta de lo que perdió para que el hijo puta se sienta peor. Bueno, el hijo puta, el HP. El HP. No, i això no és tot, Sembla ser que el missatge i el ram formen part d'una campanya de relacions públiques del cantant que ha enviat a diverses famoses per promocionar la seva nova cançó HP. Clar, però tot això s'ajunta amb la polèmica de que Paula Echeverría havia trencat amb Bustamante i, clar, dona que pensar que aquest HP podria ser Bustamante. Sí, fa una referència, no? Amb una altra referència en relació a Bustamante. Clar, en fi. Podria ser. Com diu Ana Pastor, estos son los datos, saquen ustedes las conclusiones. I passem a la següent notícia, que aquesta a l'Aleix li encantarà. Veus? Són la classe de notícies que abans no ho donàvem perquè l'Aleix no va venir al primer programa. Però és que eren importants posar-les. Sí, ara donarem. Estic d'acord. Perquè són importants. Notícies com que Ariana Grande ara té una beguda pròpia a l'Starbucks. Per què, Aleix? Doncs per què ens feu això? Doncs mireu. La beguda porta un nom que es diu Cloud Macchiato. Ja li encanten els núvols, sempre utilitza els núvols al Twitter i tal. I està, composada per un núvol d'escuma de llet, freda, amb shots d'espresso i amb un tòping de caramel, és a dir, boníssim. Home, té molt bona pinta, té molt bona pinta, i també les fotos promocionals és que no tenen desperdicio. O sigui, és ella amb un davantal de Starbucks, saps? Sí, com que treballes allà, i amb dos gossets i va bé la beguda. Li han regalat tot, molt mono tot. Que bé, lamentablement, la nova beguda, Bruno, no està disponible a Espanya. Què dius ara? Polèmica, sí. Però mira, no està a Espanya perquè Espanya ha decidit fer una versió més reduïda, diferent, perquè ha volgut només comercialitzar-ho als Estats Units. Però això no és tot, hi ha una polèmica, perquè Ariana Grande s'ha declarat vegana des del 2013 i ha recomanat des de Twitter provar la versió d'aquesta beguda que ha fet amb soja, però la beguda porta diversos ingredients d'origen animal, en petites quantitats, sí, com un ou, pols, mantega i crema de llet. És a dir, una mica contradictori tot. Una mica hipòcrita, no? Sí, però bueno, què hi farem? És Ariana Grande, s'ho pot permetre. Sí, estic d'acord. Li perdonem. Vinga. I'm so uninspired. Tell me how long till we meet again. L'Aleix està als núvols, com l'Ariana Grande. Sí, estic al Cloud. Perquè ha arribat el moment de parlar d'una nova iniciativa que té ell, que no sé ben bé què vol explicar-nos, alguna cosa relacionada, suposo, amb Ruth Lorenzo, per la música que estem escoltant. Aquesta cançó és que hauria de tenir un Grammy, però bueno, no diré res. La cosa és, des d'aquí jo vull fer la meva crida a Ruth Lorenzo. Sisplau, Ruth, si estàs a casa composant, que és el que segur que fas perquè ets un artista com Déu mana. Si estás en casa componiendo, Ruth, llámame a mi teléfono fijo, a mi móvil, envíame un WhatsApp, un Twitter. Quiero ser tu próximo manager. I aquí ho deixo. És a dir, jo he volgut crear la pancarta Yes We Ruth, porque nosotros somos Ruth, y yo quiero ser tu próximo manager. Te ofreceré conciertos, te comercializaré bien, te haré publicidad, te llevaré a todos lados y tendrás éxito, el que te mereces, conmigo. Soy como Paquita Sala, chicos. O sigui, pues això. Has copiat el Yes Weekend de l'Obama per fer Yes We Ruth. Exacte, no, mireu, això va molt en sèrio. I aquí baix porto la meva samarreta. Que es despulla. No. Lofaholic. Ho porto aquí, Ruth, mira esto, Lofaholic. Te llevo hasta las grabaciones, para que te des cuenta. Però clar, aleshores a partir d'ara jo entenc que no ens cediran entrevistes amb Ruth Lorenzo perquè el seu mànager s'enfadarà lògicament amb nosaltres. No, a veure, no. El seu mànager ja ho fa molt bé, però jo crec que ho faria molt millor. Home, aquí és un joc de rivalitat. Jo vull ser el pròxim mànager de Ruth Lorenzo, així que si vosaltres també voleu, #YesWeRuth. No, Yes We Ruth no. Yes We Ruth. Anem a petar l'Instagram de Ruth Lorenzo citant a Aleix Manzano TV. I passem de Ruth Lorenzo, que jo sempre dic que hauria d'haver anat a Operació Triunfo, amb un personatge que sí que és d'Operació Triunfo. Un personatge mai millor dit perquè estem parlant de Juan Camus, que va ser concursant d'EOTU pels que hagueu nascut ahir i que ara ha generat molta polèmica per una portada del seu nou disc, no? Polèmica a Twitter, Bruno. Sí, Sergi, va llançar a Twitter el seu nou disc pel dia del seu aniversari, regalito para todos, i quin regal que ens ha fet, perquè és que Juan Camus és bueno, no sé, com el millor dissenyador gràfic potser que hem tingut aquí a Espanya. S'ha photoshopejat la seva cara
vale? O sigui, ha agafat la seva cara, en Photoshop l'ha posat a un cos que no és el seu, o sigui, ha agafat una foto d'estoc d'un cos d'un senyor fornido, d'un senyor guapo, que no dic que el Juan Camus no sigui guapo, però se l'ha posat la seva cara al cos aquest. Mira, no sé. Cutre. Però molt cutre, molt bueno, cutre. s'està enviant moltes coses, penseu. La dignitat s'ha estalviat, per exemple. Clar, no? jo el que penso és, i si això és una estratègia aposta per guanyar visibilitat, Clar. jo no hagués conegut mai a Juan Camus ni res Està d'això. desaparegut i ha aprofitat. Totalment, totalment. Com quan va dir que no aniria a Hotel Reencuentro, després que sí que aniria i va començar a fer... Exacte. I jo recomano que mireu totes les portades i fotos promocionals perquè són una meravella, delícia. Doncs mira, després de patar la Ruth Lorenzo, aneu a Google i busqueu Juan Camus. Després torneu a Actualitat Amanida, que tenim més coses. Tenim més coses i Fernando Morientes ja no tindrà més coses perquè ha sigut acomiadat de Movistar Plus. És una llàstima, recordem que formava part de la plantilla de comentaristes i analistes de Movistar Plus, però què va passar? Que va fer de comentarista d'un partit per DAZN, una plataforma que és competència de Movistar, i lògicament Movistar va dir que havia incomplert la clàusula d'exclusivitat i li ha dit que bye hasta otro ratito. Sí, però no s'entén, ¿vale? O sigui, no té cap sentit perquè Morientes ens explica que, va explicar a Bertele que li van oferir fer de comentarista de la final per internet. Li van dir, t'agradaria fer de comentarista per internet? Com si fos així una cosa per unos jóvenes, ¿no? Sí, per internet. clar, una gente que està empezando. No sabem qui són. Los youtubers. Youtubers, sí. Però que no sabia ell que es tractava de la plataforma DAZN, que és una plataforma esportiva OTT de pago, que esto lo va a petar dentro de nada. Diu que pensava que els competidors de Movistar eren A3 Media i Mediaset. O sigui, vivim aquí als 90 encara, no? Ha demanat disculpes i ha dit que no entén la manera en què s'ha portat el conflicte, ja que diu que no he hecho nada de mala fe. Mare meva. Capachao. Jo entenc que aquest home ens vol tractar tots d'idiotes i que pensem que va arribar al circuit aquest i que a DAZN li va donar un micròfon i ell el va agafar i no sabia què estava fent, no? Quasi, sí. O sigui que no sé què és pitjor. O sigui, això és com el Chicote, no? Que té una frase que m'agrada molt que diu ¿tú qué prefieres, ser terrorista o tonto? Això diu el Chicote. Hola. Hòstia, Chicote, sisplau. Chicote, però aleshores, clar, no sé què prefereixes ser, si timador o tonto. Perquè si m'estàs dient que vas anar a un camp, et van donar un micròfon i et van dir que parlessis, tonto, Sí. per haver fet una feina sense cobrar i a sobre sense saber per què ho feies. I si no, timador, perquè vas intentar compaginar dos feines incompatibles i a sobre intentes colar-nos-la com dient que no sabies que estaves Mira, jo no sé si és una cosa o una altra, però hay humor, hay comedia, o sigui que venga, pa'lante.